És diumenge i parlem de salut mental, un canal de Nila Loes. És que jo no hauria d'haver comprat els bitllets mai de la vida, ningú m'ho va demanar, ningú m'ho va dir, ningú m'estava esperant allà, no m'estava esperant ningú, és al contrari, ningú vol que hi vagi, perquè he d'anar, perquè estic aquí, per què? Jo no sé per què sempre es faig cas, perquè hi vaig, perquè les meves amigues hi han anat i jo no, i ara què? Ara estic penjada d'un arbre jo sola. I ara què? I ara què faig? Elles són d'una altra forma, jo no. I ara què? I ara què faig? Jo no hi hauria d'haver anat, jo no hi hauria d'haver anat, jo no hauria d'haver comprat els bitllets, és que jo no ho hauria d'haver fet, és que jo no tinc esperit aventurer, i les meves amigues sí, elles volien anar-hi, elles volien anar a Cuba, amb vaixell, i fer excursions, i navegar, i veure cubanos, i jo no volia, jo sabia que no havia d'agafar aquest vaixell, és que jo ho sabia, i per què agafo aquest vaixell? Perquè els he fet cas, no els hi feia d'haver fet cas, i ara estic penjada d'un arbre, no són la resta de persones, no sé si hi haurà algú que haurà sobreviscut al naufragi, no ho sé, hauria de baixar a la platja, però és que no sé com deixar aquest arbre, ai Déu meu senyor, jo què faig aquí? Jo no volia estar aquí, jo volia estar amb ell, i les meves amigues, que ell no et vol, és una mala persona, és una mala influència, no, vine de viatge, mira què ha passat, el vaixell ha naufragat, i jo estic penjada d'un arbre i ell està allà, deu estar, vés a saber què està fent ara mateix, i jo estic penjada d'un arbre, i jo no sé què faré, no sé on són les meves amigues, i tot el que tinc al cap és ell, què deu estar fent ell? Tu pots creure, després de tot el que m'ha fet, sí, ja ho sé que no és una bona persona, ja ho sé, però jo l'estimo amb bogeria. L'estimo amb bogeria i ho faria tota la vida, però les meves amigues m'han portat aquí i he naufragat i ara no sé com tornaré a casa, i ara no sé com tornaré amb ell, i això és tot el que em preocupa ara mateix. La pacient es diu Isabel Romagosa. Es va visitar ahir a la tarda a urgències acompanyada de la seva neta i la seva jove. La Isabel té 77 anys i va venir mig enganyada perquè no era conscient del seu estat de salut mental. La seva neta és usuària d'aquí de Pere Mata i estava preocupada pel comportament de la Isabel. Després de l'exploració detectem un indici de psicosi i recomanem ingrés hospitalari. Gràcies, Esther! Aquest matí ha esmorzat a l'habitació amb normalitat i després li he pres l'atenció. La tenia baixa. Li he donat la medicació i l'he acompanyada al banc de l'arbre de la salut mental. Semblava tranquil·la i molt perduda. Li he explicat que es troba a la unitat d'aguts de l'Hospital Institut Pere Mata de Reus. He vist que no es movia i a l'hora de la visita amb la psicòloga l'he anat a buscar.
he notat una olor a fum. Que estrany, m'he dit. I li he preguntat si es trobava bé, si havia estat fumant. Ella m'ha contestat que no. M'ha mirat als ulls, ha premut les barres amb molta ràbia i m'ha començat a cridar. Està amb la puta! La seva puta! El meu marit amb la puta! Llavors, unes petites flames han aparegut al crani de la Isabel. Corrents ha vingut la Maria i ha tirat una galleda d'aigua per sobre. Les flames s'han extingit. Bon dia, Isabel. Soc la Maria, la psicòloga. Asseiem-nos una mica, si us plau. Ai, quin ensurt. Jo no hauria d'estar aquí, lluny del meu marit. Ell té una fulana, una dona que li toca els baixos, una puta. M'entens, nena? Jo he d'estar amb el meu marit. No puc sortir de casa perquè ell se'n va amb la puta. I això no pot ser. I aleshores ha començat l'incendi. La Clàudia i jo li hem tirat ferrades d'aigua i res. La Isabel estava fora de si, parlant del seu marit infidel. I les flames creixien i creixien sense parar. Porta 3 hores cremant així, doctor Alonso. Ja no sabem què fer. L'helicòpter del SEM no se la pot emportar si no extingim les flames. Doctora Muntanya, estem davant d'una persona que ha patit molt. Intentem ajudar-la com sigui. Jo sóc el portador del foc a les llars. Vaig de casa en casa per fer la lectura de l'ànima. Segons el foc, me'n va ensenyar el meu avi. I a ell, el seu avi, és una tècnica ancestral que ens permet saber l'estat de l'ànima de les persones. No cal ser petit o gran, només demanem un plat a taula i seure al voltant del foc. Amb aquesta tècnica no podem determinar quan se'ls apagarà la vida o si es faran rics, és clar que no. Però la lectura de l'ànima, segons el foc, ens descobreix el grau de solitud, per exemple. Sé que és un ofici peculiar que ens manté nòmades de llar en llar, però us podria explicar un fotimer d'històries de vida que us farien esgarrifar. El foc reflecteix, per a mi, l'ànima de les persones i de vegades les podem ajudar a viure millor. Només recordo un dia que, bé, més voldria jo oblidar-lo. Us en parlaré més endavant. Bé, aquesta és la imatge final de la paret que fa dies que, si em seguiu a Instagram, heu vist que he estat preparant. I com que no hi ha hagut un guió, com que no hi havia una idea clara, jo l'únic que tenia clar que volia dibuixar o que volia pintar era un arbre. Jo volia dibuixar i pintar l'arbre de la salut mental. La resta ha sigut tot improvisat. Doncs ha sortit com ha sortit, sense més. Llavors, bé, jo us proposo que trobeu la relació que hi ha entre la Lola Trasbals, la Isabel Romagosa i el Pau Santasmasses, que hi ha una relació entre tots tres, que a veure si en els vostres comentaris deixeu alguna idea de quina relació creieu que poden tenir tots tres personatges. I malgrat que són molt diferents, però tenen coses en comú. Així que us convido en els comentaris del vídeo a posar-hi les vostres idees. Que tingueu un molt bon diumenge, avui és molt tard i moltes gràcies per ser-hi.